L'acollida és la situació aquesta que es produeix quan una persona ve de fora i a un lloc que és nou i es produeix la convivència aquesta de que uns reben aquesta persona i l'altre s'adapta al nou entorn. Però la veritat és que si fiques de la teva part i vens amb la ment oberta i saps que estàs venint a un lloc nou amb una gent que potser pensa o veu les coses diferents de tu, un lloc que estàs que la gent fa les coses d'una forma diferent, si tu fiques de la teva part és més fàcil. La gent aquesta que pensa que tot el que no sigui com el meu és dolent, no? Que estiguem acostumats a veure les coses d'una manera no significa que sigui la millor ni l'única. Si una ciutat o una societat és acollidora i la gent nouvinguda se sent a gust, la barreja aquesta de cultures i persones diferents és bastant enriquidor, no? Sempre se'n treuen experiències positives. Tota la gent del món de l'esport està molt acostumada a estar en contacte amb gent de cultures diferents i crec que un dels problemes que a vegades es produeix per la gent que no és acollidora amb gent de cultures o nacionalitats diferents és això, no? La desconeixença, el fet que no coneguin i tinguin por a lo nou o desconegut. A Catalunya som bastant tolerants i acollidors amb la gent de fora. Tinc aquesta sensació. Per almenys la meva experiència pròpia puc dir que ha sigut fantàstica i mai m'he sentit ni discriminada ni he tingut realment problemes per haver sigut de fora. Estic segura que la gent que té problemes a l'hora d'acollir gent també és més selectiva. Sí que és veritat que segueix havent-hi una mica de racisme o aquestes coses, però és una minoria molt petita, crec jo. Els prejudicis envers aquestes coses són cada cop més petits.